De l'1 al 4 d'abril, les aigües tarragonines de Torredembarra van acollir el Campionat de Catalunya de patir a vela per la primera i segona categoria i veterà. 4 dies de campionat trepidant que van reunir a 92 regatistes d'arreu del litoral català, 2 regatistes de la flota belga i un de la flota alemanya. Hi ha una novetat, estem fent aquesta regata en 4 dies. És la primera vegada que es fa en 4 dies, quan abans es feien 2 caps de setmana. El patí de vela és una embarcació de vela que es caracteritza per no tenir orsa, ni timó ni botavara. Va néixer a les platges de Badalona i es va estendre ràpidament per tot el litoral. Amb el pas dels anys, ha anat expandint-se i ha creat afició a Andalusia, a les Illes Balears, a València, Múrcia, França, Alemanya, Holanda i Bèlgica. El patí està assolint un caràcter internacional gràcies, en gran part, a la tasca de promoció i difusió que du a terme la DIPAP, l'Associació Internacional de Propietaris de Patins a Vela. Cada cop acull més aficionats atrets per la polivalència d'una embarcació fàcil de portar i que permet competir en regates alhora que passejar tranquil·lament pel mar. We are about 50 patins sailing along the Belgian coast, concentrated in 2 clubs at only 8 kilometers apart. This year we organize our 10th national championship and we invite all Catalans to come and sail with us. En aquesta edició del Campionat de Catalunya es va requerir molta tècnica, estratègia i adaptabilitat als canvis de vent, ja que les condicions van ser variables al llarg de les proves. El nivell era molt alt tant en primera com en segona categoria, i això es va notar al camp de regates. Pau Gratacós, Quim Esteve i Oriol Castellà van ser els noms que més van sonar en primera categoria, ja que van estar molt igualats en totes les proves. Finalment va ser en Pau Gratacós, del Club Nàutic Badalona, qui es va imposar en la flota en les últimes proves i va aconseguir el primer lloc del podi, tot proclamant-se nou campió de Catalunya. El campionat molt bé, molt content. He fet prou bé totes les proves, he estat prou regular i això m'ha portat la victòria. En la modalitat femenina, Anna Pujol del Club Nàutic El Masnou va renunciar a la seva medalla com a campiona de Catalunya de primera categoria i la va regalar a Clàudia Puig del Club Nàutic Sitges com a primera fèmina de segona categoria. En segona categoria, Oriol Maíquez va fer un paper impecable durant tot el campionat, assolint 4 primers del total de les proves disputades, fet que el va proclamar campió de segona categoria. Estic molt content perquè m'he fet amb el Campionat de Catalunya després de 5 proves disputades. El nivell ha estat molt alt, els 4 primers han estat molt igualats. El que em surto més content d'aquest campionat és que també he navegat en condicions en què no estava acostumat i m'ha sortit prou bé. La propera cita per la flota patinaire serà el cap de setmana del 17 i 18 d'abril al Club Natació Badalona, on es disputarà el Trofeu Blau, la segona regata del circuit anual.